Que es diu Arnes, està a la Terra Alta. Fa uns 30 minuts de Gandesa, de la capital d'aquí a la Terra Alta, i acabem d'arribar aquí al Vilar Rural on estarem durant 3 dies. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Mireu, això és el passadís de l'habitació. És una habitació baby friendly. Entrem i ens trobem al canviador d'en Roc. Aquesta habitació baby friendly el que té és la còmoda canviador. Aquí tenim el canviador portàtil d'en Roc, que ja l'he canviat ara quan hem arribat, aquí al necesser, les tovalloletes i un regalet que ens han deixat, que hi ha un aneguet de goma, una esponja, crec que hi ha unes cremetes i uns gels de bany, que ara li ensenyaré a en Roc, que encara no ho ha vist, caricos. Us faig un room tour així ràpid. Aquí tenim un llit individual que no el farem servir, per tant, aquí tenim les bosses. Aquí tenim la gandolita, encara que en Roc ja no s'hi posa la gandolita, per tant no la farem servir. La seva bosseta, que l'he posat aquí, ara la col·locarem bé. Aquí hi ha un escriptori amb 2 calaixos, una cadira, un supermirall i una làmpara. Hola, caricos! Aquí tenim un mural molt xulo. Mireu l'habitació baby friendly, que ben decorada que està, mireu que xula. I aquí tenim en Roc! Oh! Les sabates, te les has tret. I l'Òscar! Aquí tenim la cuna d'en Roc. I el millor del llit d'en Roc són les vistes que té. Mireu quines llistes que té en Roc des del seu llit. En Roc i nosaltres, caricos? I això és una porta que pot sortir, no és només postureo. Aquí pot sortir, tenim les cadires per si volem sortir a prendre la fresca. Ara mateix no, perquè no em fa de fresca. I mireu, caricos, són com uns apartaments, veieu? Són com uns apartaments, però és a dintre d'un complex, un vilar rural, aquí envoltats de vegetació. Estem al mig de la natura, caricos. Aquí em sembla que hi ha una zona infantil amb una caseta de fusta, que és el que es veu des d'aquí, i darrere també hi ha una zona on hi ha animals de la granja per anar-los a veure. Encara no us he ensenyat tota l'habitació, caricos. Falta aquesta porteta. Què deu ser aquesta porta, caricos? Tachan! El lavabo, caricos. Aquí hi ha la dutxa, bastant gran, per poder banyar en Roc. Aquí té una banyera en Roc, la pica, el meu rellotge, i aquí tenim un gorro de bany, suposo. Aquí més sabó, aquest sabó ja l'hem posat. Aquí tenim un secador que no caldrà, una tovallola, el vàter, una paperera, i ja veieu que està tot molt net i molt xulo. Aquí no us ensenya, caricos, aquí hi ha la tele. Aquí hi ha un microones per si hem d'escalfar alguna cosa per en Roc. Aquí hi ha les claus, el meu mòbil, les sabates, una nevareta, que no hi ha res. Ara mateix hi ha una aigua, que és la que he portat jo, aquesta aigua. Tenim un penjador. I aquí tenim els armaris, calaixeres i l'armari. Aquí tenim aquesta porta, però aquesta porta està tancada perquè deu comunicar amb l'altra habitació. I com veieu, la temàtica de l'habitació és infantil. I tenim aquesta cortina tan xula
el mural, que ja heu vist. Que ets un nen gran i vol anar aquí a la gandolita? Que ets un nen gran i vas aquí a la gandolita, tu? Roc, mira, que et donaré una cosa. Un regal que t'han deixat. Mira quin regal t'han deixat. Els del Vilar Rural. Un Neguet de goma. Un neguet. T'agrada? Tovallolet, sabó, colònia, llet corporal. Mira, Roc, què hi ha aquí? Mira què tenim aquí. Mira aquests. Mira aquests. Hola, digue'ls-hi hola. Roseguen tot el que troben, em sembla. Què ens hem trobat, aquell jardí? Oh, un tobogan. Roc, on estàs? Oh, una maca surt aquí. Com veieu, ja ens hem dutxat, ens hem canviat, hem fet una volta per aquí, us ensenyarem després una mica el Vilar Rural com és, però ara ens anem a sopar. Hola, carinyo. Té Roc, helicòpter. I en Roc ha menjat molt, ha sopat molt. Què ha sopat, Roc? Ja heu sentit, caricos, en Roc ha menjat bastant bé. Tenen purès de verdures amb peix i tenen puré de verdures amb carn. I llavors tu selecciones un bol i l'hem donat al puré. El puré no se l'ha acabat i després l'hem donat per picar. Li hem anat a buscar un platet amb ou dur, que així ja pot anar menjant i li encanta. Ha menjat també 2 croquetes de bacallà. Bé, no ha menjat les 2 croquetes perquè ha caigut més croqueta a terra que a la boca. I ha menjat una mica de pasta, de llacets de pasta, però res, 3 o 4, I llavors ha menjat un iogurt natural. Així que ha menjat bastant bé, caricos. Abans hem passat, com veníem del restaurant i estava superbé, i hem dit, després hem d'anar-hi. Així que hi anirem. I també hi ha una zona de jocs per Roc a dalt. El que passa és que no crec que hi anem ja, perquè ja serà tard. Però anirem a prendre alguna cosa i anirem a anar al bar, aquí a la terrasseta. Bon dia, caricos! I ara hem arribat d'esmorzar, l'esmorzar estava molt bé, així com que és en plan bufet lliure, doncs, com ara l'Òscar, que Déu-n'hi-do, que triomfa en aquests llocs, sobretot a l'esmorzar, que agafa ous, bacon, tot això. Deixeu als comentaris a veure qui és que quan va a un hotel agafa ous amb bacon i qui és que, com va a un hotel, com ara jo, agafa la torrada amb el cafè amb llet o una pasta amb el cafè amb llet. Deixeu als comentaris a veure quan som de cada. I aquí teniu en Roc, caricos. Hola, Roc, bon dia. En Roc a l'esmorzar ha estat superbé. Roc, què fas? En Roc durant l'esmorzar ha estat superbé, caricos, perquè li hem posat un platet d'aquests nens amb una mica de truita de patates, algun tallet, una mica de pa de motlla i un trosset de pernil dolç a sobre. I ha fet un merder per allà al restaurant que, bé, totes les taules que hi ha nens s'entén que fan merder, però en Roc, mare meva. Clar, així, amb la trona, acaba de començar a menjar així trossets i ha fet un merder que després m'he jo pitjor a recollir-ho tot perquè em feia vergonya i em sabia greu. I després, doncs, clar, ja passaran, ja escombraran i ja fregaran, però almenys el més gran ho he recollit perquè, Déu-n'hi-do. Allà al Vilar Rural on estem,
I ara hem pujat per aquí i ara estem aquí fent fotos. L'Òscar està aquí fent fotos. Ara anem cap al poble i aquí tenim en Roquet. Que està fet aquí i hem comprat també despotets de mel i feia molt bona pinta, Òscar? Sí. I l'artista hem comprat un imant també i ens l'ha signat i molt bé. Ens ha agradat molt trobar aquesta botiga perquè hi havia quadres superxulos. Hola, caricús! Ja hem posat a l'habitació després de dinar. Ara hem fet el cafè, hem estat una estona per allà a la terrasseta fent el cafè i ara hem vingut a l'habitació perquè en Roc s'ha dormit. Mireu com està dormint en Roc, que mono. I mireu, porto la gorra de l'Òscar. T'agrada com me queda? Dóna-me-la. No me la regalarà. No. Hòstia, tens el cap molt petit. Sí, és molt gran. Anem a la piscina, caricú! Sí. Els caricús també t'estimen, fes-los un petonet. Roc, tira-li. Que estan molt tips, Roc, mira Roc Rovelleta. Mira Rovelleta. Aquí me toca així. Mira, què passa? Que t'ha gustat esta? Ya. Ahí, ya está. Ahí. Menjar l'oliva ja. Mira que monos. Aquí es veu molt bé ara. Mira que mono aquell petit. Adéu. Adéu, quan diu adéu. Hola, caricús! Ja veieu que estem al cotxe i hem marxat del Vilar Rural d'Arnes. Ja hem sortit, caricús.
like a bird on a tree. Doncs ja ho veieu, hem parat aquí a Salou, ja hem dinat, ara fem una volta per aquí, anirem a fer un gelat i després cap a casa ja. Quan hem arribat caien 4 gotes, semblava que havia de ploure, però s'ha aclarit el dia i ara fa molta calor. Ja la Marta li està posant que anem a Salou i del Roc. Ja n'hi havia posat, és un recordatori. Fa calor aquí a Salou? Em mira que sí? Mira, digues hola. Hola, fa molta calor aquí. Mira, Roc, quins pirates hi ha aquí. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me. We meant to be in the great outdoors. Forever free. Sometimes you need to go. Oh my God, digue'ls-hi. Oh my Take a step God. back. Oh my God, molt bé. Around you, from a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors. Forever free, you and me, meant to be Ala, que xulo també. in the És great l'avió, Roc? outdoors. Què és l'avió? Forever free. Roc, què t'ha comprat la mama a la botiga del Barça? Ah, una pilota del Barça! En Roc tot just ha arribat a la vida, no s'imagina quin un organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que ha estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.